Hola, som la Rosa i l'Abel. Us presentem el quadern Lectofàcil 5. L'objectiu de Lectofàcil 5 és realitzar el pla lector a l'aula. Treballar la lectura i els exercicis en català per 5è de primària sabent en tot moment el grau d'assoliment dels alumnes. Al quadern Lectofàcil, l'alumne treballa en paper de manera gradual. A més, el quadern Lectofàcil gaudeix d'una sèrie de recursos digitals per tot el grup d'aula. Tindreu accés directe des del vostre ordinador. Cada docent té el seu entorn privatiu amb un codi individual. Ara us presentem les eines digitals d'aquest quadern. Accedint al llibre digital. Al primer recurs hi trobarem el quadern digitalitzat, així com el seu solucionari. El segon recurs és exclusiu per docència. Estem parlant del quadre competencial i dels indicadors operatius. Ara fem un petit resum dels recursos. Per fer treballs d'aula, a la pissarra digital hi trobareu el quadern pàgina per pàgina digitalitzat, amb el seu corresponent solucionari. El segon recurs, el quadre competencial, és un PDF editable que el podeu tindre dintre del vostre entorn d'una manera privativa i si no també el podeu imprimir. D'aquesta manera el docent pot tenir accés a tota la documentació dels alumnes a l'ordenador o en paper. El segon recurs exclusiu per docència són els indicadors operatius. Som conscients que estem davant d'un quadern de comprensió lectora de 48 pàgines, però l'editorial ha volgut facilitar els indicadors operatius per a poder avaluar els vostres alumnes de manera individual. Creiem que Lectofàcil és una molt bona eina per treballar la comprensió lectora catalana de manera individual, evolutiva, en paper i de manera grupal a la pissarra digital. Moltes gràcies. Gràcies.